Però ojo amb el tema brutícia. Aviam. Després hi ha els típics amics que a les 6 del matí apareixen dutxats. Tu vens i reps un amic dutxat i fas la típica cara de... Però què passa quan tu estàs al jove? Clar, jo la meva àvia viu a Sant Pere, però no pujaré cardall a Sant Pere amb la meva àvia, pobreta. L'han operat dels genolls i dels turmells, només faltaria metre-te un disgust. Baixa, però Rubí. hi ha gent que et queda lluny de casa. I tu què passa? Que no pots anar a casa i llavors tu veus que un amic apareix i té aquell coll amb aquella humit, sabeu? I una part així com de llapada de vaca que li queda un costat esqueroset i el que és pitjor et fa ei tio, i fas no, la mano que no s'assia més un de l'altre. Això ens ha passat a tots. Després no sé si dir, que has dit una que és un altre exemple d'una situació molt guarra que passa, no sé si dir-la. Sabràs? És que ja sé que a Catalunya ens agrada votar però no ens deixen, llavors no sé si dir-la, què faig? La típica situació que tens un amic o una amiga que t'apareix amb tot això vermell com si fos el Joker. I tu primerament quan veus dius, hòstia, un pintallavis, una senyora gran, una madura. Però llavors comences a veure que aquell vermell no és de pintallavis i que hi ha com un grumollet i li dius, tenia la regla, oi? Però el que és pitjor és que diu, tio, aixuga't això i que tens merda entre les dents. Ja us he dit que era una mica més raro, però bueno, deixem el tema guarreria, va, deixem perquè... Què passa a les festes majors? Pues que sempre veus gent gran ballar, és intergeneracional, els nens corrent, picant timbre, jugant a l'escondite, molestant, tirant-se coses, de fet aquella taula encara es tiraven coses i tenen 20 i pico d'anys. Després hi ha jovenets que fan les primeres tajes i s'emborratxen i tu els veus allà, pobrets, tirats per terra amb els ulls desorbitats. Ens ha passat a tot, no preguntaré qui ha begut massa en una festa major, perquè si ja no ho he dit abans, quan us heu enrotllat no ho direu ara. També hi ha gent que els veus amb la boca desencaixada i els ulls, però tampoc parlarem de drogues perquè a Minyons mai hi ha hagut drogues. Mai. Jo vaig entrar a Minyons, tot i que hi ha gent que diu no, tu n'has entrat perquè no vens sempre, que et diuen a Minyons ni hi ha hagut droga ni hi ha ni n'hi haurà. O sigui, Artur, si et drogues has de marxar i cagui. Però clar, després veus segons qui i dius, bueno, algú falla, però bueno, a vegades passa això. Després, què més hi ha a les festes majors? Sí que hi ha danses i balls i d'això, però hi ha els cavallitos. Heu anat als cavallitos? Sí. Les festes majors de Catalunya són taurines, perquè hi ha toros allà, la tribu Apache i tal, i després hi ha la olla aquella, que estan tots els adolescents fotent-se mà i tocant-se, i que tu estàs mirant des d'allà baix i dius, hòstia, si vomita un, això serà l'hòstia. Però mai vomita. Suposo que hi ha com un sistema immunològic raro que no sé. Clar, no sé si us ha passat. A mi... Ja sé que torno enrere, però és que m'havia oblidat de dir-ho, i ho dic ara, vale? Perquè foteu que em dóna la gana, total, ho profito. És que a vosaltres us ha passat que us quedeu sols en una festa major? Mai. Mai, oi? I llavors el típic que agafes el mòbil, però merda, me l'he deixat allà, i fas el típic que vaig enviar un parell de whatsapps, a veure si cola. Però et fan visto. O el que és pitjor, et fiquen jaja. Tu quan tires la canya per WhatsApp, a veure si pilles, i et posen jaja, no pilles. Us ho dic perquè em passa a mi sempre, que us ho dic ara. Més coses que trobem a festes majors. El got. Tenim got de festa major aquest any? No hi ha got de festa major. El got és aquella mena de guarreria escarosa que hi ha per terra i que tots quan comprem perdem sempre. Després també hi ha la gent rastrera que va per terra acumulant gots per portar-ho a la barra, que li donin euros i a base d'això es fot tota la taja tota la nit. Però com que vam veure que era molta gent, entre elles el Moron segurament, el Marc Casanovas no fa pinta perquè és finet, però no... Tampoc ho tinc clar del tot, Marc. Clar, què passa? Que el got sempre el perds i tu vas fent col·lecció a casa, i quan t'independitzes, total, és casa teva, fots el que et dóna la gana. Però a mi em va passar que sóc fill de folclorista i li agradava molt la cultura popular, però els gots de festa major no. I va arribar un moment que em va fer triar, Artur, o els gots de festa major o jo. Jo vaig triar els gots. Però clar, és una mica forçat perquè tens un got de Vilobí d'Onyar del 2008 i dius, hòstia, fot anys que m'emborratxo, Però bueno, al final te n'ensus. Més coses. Cosa bàsica a la festa major, el pipi. Jo quan em van ficar primer en una pinya, em van dir, baixa't l'app, jo pensava que era un castell sense mòbil, em van dir, t'has de ficar aquí, molt enrere, suposo que el lloc on no fa falta, però a poc et van dir, no, fica't més endintre, i em va passar que tenia el folre a sobre, i em van dir, el pitjor que et pot passar és que et toqui el Cèsar. Jo amb el Cèsar em porto molt bé, però clar, quan t'expliquen per què dius...
I a mi m'ha passat, Saps allò, notes aquell massatget aquí i dius, hòstia... No, amb el César ens estimem molt, però clar, el tio riu, el de sota no ens riem tant. Però clar, jo sempre quan estic allà a la pinya, sempre com si hagués fet 30.000 castells. Clar, què passa? Que tu estàs allà i dius, hòstia puta, com el de sobre pixi, me cago en l'hòstia. Perquè per festa major es pixa. És així. Pixa molt. Tu estàs a qualsevol situació i vas a pixar. Primer dius, vine amb algú, però després tu vas a pixar sol i allà coneixes gent. I és l'inici d'una gran amistat, perquè tu després estàs de curt i fas... Macareno. I això passa, però falten poliquins. A les festes majors falten poliquins i sobra policia, com la d'abans. És el lema. Si un dia esdevenim república, és el lema. Falten policlins, sobra policia. És així. No sé si hi ha algun polític a la sala, però si a mi un polític de Vox, per posar un partit així una miqueta normal, em diu Vox no. Què li passa? També sobren polítics. Bueno, però entre policies i polítics... No, sobren... Vale, gràcies. Sort que sóc mestre, no? Perquè sí. Clar, tu quan vas a pixar, jo no sigo un maidona, de moment. Jo no descarto en un futur, però jo quan vaig a pixar, normalment, i no puc pixar un policlín, jo no estaré fent cua tota la vida. A mi no m'agrada fer cua. Jo me'n vaig a pixar, a veure si puc treure això, un moment. I tu busques una cantonada, no sé si podré, es caurà alguna cosa. Busques una cantonada, clar, tu dius, hòstia, el del cau ple de lletres, a mi em cau bé, si Serrat, no, allà no pixaré, hòstia, el de la botiga. Però hi ha gent que et cau malament i saps que té el seu portal, i dius, vaig a pixar el seu portal, el seu pàrquing, que es foti. I normalment busques, els tios, després parlarem de les ties, tu busques una cantonada i et fots a pixar. Però clar, per festa major es van pantalons curts. I què passa quan pixes en pantalons curts? Que t'esquitxes totes les cames. I tens aquell, verdet esquerzet, i vas conversant, Macareno, doncs molt bé, l'estiu ens ho hem passat bé, hòstia, Macareno, no te la feia tan grossa. Sí. Hòstia, Artur, doncs tu la tens morena, sí, és que m'agrada prendre el sol, sí, molt bé. I jo sempre m'esquitxo, no perquè tingui una gran potència, però és que és veritat que els tios ho fem molt, les ties no ho sé, us ho dic. Què diem? Hòstia, he pixat com de la Creu Gran a l'Església Major de Sant Pere. I en Macareno em diu, sí, però jo és que he pixat fins allà a Castellà del Vallès. Hòstia, Macareno, sí que la tens grossa, sí. I les noies, jo sempre que us veig, perquè els tios ens passa que anem caminant tranquil·lament i entre dos cotxes, dos containers, trobes un cul de tia així. Clar, tu si la veus de cara fas un... Ai, no miro, Clar, sempre passa. Però sí, passa, tranquil·la. Però si està d'esquena, tu intentes reconèixer qui és. I jo pregunto, hi ha alguna noia que pugui venir a explicar-nos com es pixa sense esquitxar? Abans la Farners m'ha estat ajudant, perquè clar, jo m'he ficat així i ella feia alguna com de puntetes, però és que jo si pixo així m'esquitxo. Hi ha alguna noia que pugui venir a explicar-ho com es pixa? Farners, per exemple, que abans ho has fet molt. Carla, pots venir a ensenyar-nos com es pixa? Va, i et traiem a Instagram, va, vine, va. Va. Li ha faltat temps a venir, No vull venir. Ja vinc. Que avui m'he posat el modelet primavera-verano. Típic Instagram. Estic més moreno que ell, Molt bé, doncs tu mateixa, treu-te el vestit, pixa, Vale. Ens imaginem que Jo soc un cotxe. D'acord? Vale. Llavors jo això ara mateix m'ho pujaria, perquè si no la goteta... Pues va. Però aviam... Llavors, tu intentes buscar una mica... O sigui, hi ha llocs que hi ha una mica de pendent. Llavors tu saps que allò va cap avall. Si la pendent va cap aquí, i mira cap allà, saps? Si no, doncs així, i ja està. I no t'esquitxes, i si t'esquitxes tu, vull dir, paper, i ja està. Però és que jo si estic així, m'agafa un tirón, saps? I l'altra pregunta és, com us aixugueu? Jo després us explicaré com se l'espolsa el Marc Casanovas. Perquè hi ha gent que se l'espolsa amb una miqueta de palleta i llavors hi ha el Marc Casanova que fa palleta i després espolsa. Però tu quan estàs així,
Què portes? Clínex? Utilitzes un mitjó? Clínex. I si vas dos, te'l parteixes. O sigui, no fa falta que sigui doble cara, no? Perquè si no mous el culet una mica. Mous així una mica i ja està. Tu com a jugador de bàsquet aquesta posta l'hauries de tenir perfectament dominada, Hauria. Bueno, sí. Bueno, queda un parell de coses de com vestir de festa major. Jo us explicaré la meva experiència amb endertures de venir minyons, pantalons blancs. Dic, hòstia, Badalona...